Ei, hola! Si et dic que la hispanitat i la catalanitat són un timo, com et quedes? Què et sembla, aquesta idea? Llavors, aquests dos conceptes són històricament reals, però actualment han vengut, han sigut venuts i no tenen cap valor a nivell d'importància. No tenen cap importància. Per què? Jo vull relacionar tot amb la política i amb el món actual. Tu has sentit a parlar de visca Espanya, visca Catalunya? Bé, tots els polítics es posicionen, no? Resulta que els importa una me. A cap polític espanyol li importa als espanyols, cap polític català li importa als catalans. Això és algo que acabes veient al llarg dels anys. Al principi tu en passes tot i te'ls creus, però al final et dones compte que existeix un status quo i res canvia. D'acord? Llavors tens gent que diu moltes coses, però al final tot continua igual. Llavors, qui són els amos d'Espanya? Els amos d'Espanya són el rei, els jutges, les empreses de l'IBEX i tots els amics, tota la xarxa de paràsits. I ja estaria. Llavors, votar serveix d'algú? La veritat és que no. Tu recordes alguna vegada que vas votar i va servir d'algú? No. Llavors, hi ha la idea d'aquest canvi, la idea de que el poble té poder. I la veritat, amb molta por, és que el poble no té cap poder a nivell polític. Perquè ja està tot ben lligat, diguéssim. Tu pots triar a la dreta o a l'esquerra, però al final és tota la mateixa porqueria. T'he posat una foto de l'Aragonès que diràs, ostres, aquest és un que s'ha esforçat per entrar a la política. Aquest, el seu pare, té un imperi hoteler que genera, que ja li ha traspassat, genera més de 100 milions d'euros a l'any. D'acord? Qui entra a la política? Fills d'empresaris, fills de coneguts, no? D'amics, no? Llavors, la veritat és que la hispanitat i la catalanitat s'utilitza com a eina de manipulació de masses per moure emocionalment a la població. I la veritat és aquesta. A cap polític li importa una merda als seus votants, d'acord? Però diuen el que sí, el que faci falta, d'acord? Es prostitueixen per aconseguir el vot, per aconseguir la pagueta. Això és l'únic objectiu. La seva ideologia és el diner. La seva ideologia és la seva cartera, d'acord? Cartera plena, esperit buit. Cartera plena, esperit buit. Això són tots aquests. Llavors, vull comentar una anècdota, i és que la hispanitat és sinònim de misèria, en el sentit que si mires a baix a l'esquerra el gràfic, és el típic gràfic que hi ha una correlació amb moltíssimes històries. Moltíssims espanyols viuen molt a Espanya, però han de marxar de la seva terra i han d'anar-se a viure a Catalunya per tenir una vida digna, per treballar, d'acord? Si t'hi fixes, tot el que és al sud d'Espanya és misèria. Llavors, molts espanyols han de separar-se de la hispanitat per trobar feina, per treballar, no? Llavors, és un càncer. És un càncer. És legítim estimar el de teva terra? Clar que sí. D'acord? Però la gent està sent utilitzada, els espanyols i no, els catalans també. No? Gent que fa moltes promeses però que després no passa absolutament res i tot se'n va a la merda. Ells, els amos, cobren cada mes i tot cada cop va a pitjor. Llavors, quin és l'objectiu d'aquesta gent? El seu objectiu
el que ja s'està veient és diluir a la població autòctona. Perdó. Volen diluir els catalans i diluir, òbviament, els espanyols. Compte que, a més d'acceptar moltíssima immigració, els espanyols i els catalans no tenim fills. No? Per què? Perquè som uns morts de gana. D'acord? Llavors, aquests dos factors fan que es col·lapsi el teixit cultural i històric. Això està passant a tota Europa. És l'objectiu de les elites, és carregar-se els autòctons, perquè ja no els pots manipular, no els pots enganyar, però a l'estranger sí. L'estranger no té ni idea, no? L'estranger és molt fàcil de manipular, és vulnerable, no? L'estranger li pots pagar una merda punxar amb un pal, no? Llavors, el seu objectiu és aquest, és carregar-se tot el que és totes les arrels, no? I crear una estructura que extregui el màxim d'impostos. D'acord? I el seu objectiu és cobrar i cobrar. Diluir, fer desaparèixer els catalans i els espanyols, emplenar-los en el cas d'Espanya, sud-americans i marroquins, i ja ho estan fent perfecte, ho estan fent superbé. Llavors, aquesta pressió immigratòria el que provoca és el col·lapse dels salaris, perquè l'empresari no té cap incentiu a pujar-los, no? I tens moltíssima mà d'obra disposada a treballar, no? Llavors, això de fer que els catalans odien els espanyols odien els catalans, és manipulació de masses, perquè ells en surten guanyant d'aquí. Ells sempre hi guanyen, no? A ells els interessa tenir la població separada i que es barallin entre ella de tonteries, no? Ells viuen d'això. Ells viuen de la divisió, no? De crear conflicte. Ells viuen del conflicte. Ells són paràsits. Tots ells. D'esquerres, de dretes, espanyols, catalans, tot. Llavors, el futur va cap aquí. Els espanyols quedaran reduïts a un mínim, els catalans igual. Si tot continua exactament igual, la idea és aquesta. I tu, quan sents parlar en aquesta gent, pensa que se t'estan pixant a la boca. Perquè ells, repeteixo una altra vegada, ells no els interessa gens, en absolut, el seu votant. D'acord? Són gent que ha venut el seu esperit a canvi de tenir la butxaca plena. L'exemple més clar actualment és en Salvador Illa, que només cal que li miris la cara, està totalment venut, no té... És un gòlem, és un gòlem del capitalisme. Catalunya s'està cremant, s'està col·lapsant amb sanitat, no sé què, educació, no? I continuen, no? I continuen. I van aixafant tot, no? Però l'IBEX puja, el PIB puja, I el PIB per càpita, què passa? No en parlem. D'acord? Llavors, hi ha una cosa molt dolorosa, i és que la democràcia no funciona a Espanya, en aquest cas. Bé, vaig a dir-ho, a tota Europa està tot ja podrit. El concepte de Unió Europea ja està totalment desfasat, ja no serveix per res. Només serveix per alimentar les butxaques dels buròcrates. Llavors, el seu objectiu és aquest, amb la tecnologia i amb els robots que volen fotre ja. Si amb la immigració ja hi ha un col·lapse dels salaris, imagina't quan comencin a fotre robots, d'acord? El valor de... La idea és que cada cop el valor de les persones és menys.
el que t'estan dient és això, és el teu valor com a persona és cada cop menys. I no et preocupis que et substituirem per un estranger i si no, doncs per un robot. D'acord? L'objectiu últim és el benefici econòmic del director de l'empresa o el polític de torn. I la situació actual és aquesta. Hi ha un altre concepte que és molt dur però és real i és que quan més poder té una persona, menys nacionalista és. En la meva opinió, jo he vist això, és que quants més diners tenen, menys els importa la seva identitat, la identitat del seu poble. Llavors, tenim això que si tu vols fer coses, és probable que siguis pobre, o de classe baixa o de classe mitja. Si tu ets de classe alta, tu t'importa una mica tot això. Tu tens la butxaca plena i tu passes de tot. Tu vius vius en un altre planeta. Llavors, crec que aquesta és la realitat. L'únic que importa són els beneficis, els diners, fer diners, a costa de qualsevol altra cosa. Tenim que també... No ho he posat, no m'hi cabia. L'edat de... Els fills viuen amb els seus pares, l'edat mitjana és ja 30 anys. Això no és només a Espanya, als Estats Units també, i la resta també. Llavors, tu com a jove, cada cop tens més difícil crear un projecte de vida. Tu com a jove, cada cop tens menys. Llavors, si el sistema... Si et diuen que participis d'un sistema que no funciona, és com si a la que et dones compte dius, ostres, jo no vull participar d'això. Això no té... Jo no hi guanyo res, perquè el joc ja està guanyat. D'acord? Llavors, quina és la solució? No ho sé. No ho sé. Vull ser optimista, però és que no veig... no he vist cap que sigui... Tot el que és dintre de l'estatus quo està podrit. L'únic que he vist legítim són iniciatives fora del control del polític. Tot el que rep subvenció pública està podrit. Mira, hi ha un altre que es diu UGT. UGT i CCO. Això també està podrit, no? Quan va ser l'última vaga de treballadors que es va fer per lluitar per als salaris? Fa, no sé quants anys. 20 anys? 30 anys? No sé. Llavors, és tot una faràndula, un circ. I el creixement és artificial, no? Et diuen la idea, et diuen com has de pensar, diuen tot va bé, l'economia va com una moto. Et diuen, mira, el paro està baixant, cada cop la gent treballa més. Però, i la seva qualitat de vida? Aquesta gent que treballa pot tenir projecte de vida? A Espanya, tu tens més interès en treballar a l'empresa pública o privada? A la pública, que la privada et mors de gana. No sé que estiguis en un sector tecnològic, sector químic. Llavors, de fondo, he posat Clar de Lluna. És una cançó preciosa i a mi m'encanta. Què més? Què més et dic? Tenim salvació? No estic segur. No estic segur. El que sustenta tot això són, per al que tinc entès, tota la massa de gent gran, 40 anys cap amunt, que dona suport a això, que es menja totes les xuminades aquestes i segueix donant suport als de sempre. D'acord? Tu votes a la dreta, a l'esquerra, però tot continua exactament igual i anem cap a pitjor, anem cap a l'abisme. Llavors, com pots fer per despertar en els jubilats? És molt difícil. Perquè els jubilats no miren el TikTok ni el Twitter. Miren 5, no?
Llavors, et vull comentar també que sento moltíssima llàstima per la ineficiència d'això. Llavors, jo crec que en un país tu pots crear riquesa per tothom, però aquí han fet exactament el contrari, és riquesa per uns pocs. Riquesa per uns pocs i la resta que li donin pel cul. Espanya és això, jo crec. Com pots fer per despertar la gent? No ho sé. O sigui, pots fer vídeos, pots fer criticar, plorar al Twitter. Pots votar, però no serveix de res. Pots manifestar-te, però no serveix de res. D'acord? Jo el que vull fer és comentar-ho. Crec que aquest és el meta. El meta és aquest, és dir ei, espanyol, espanyol, espanyol. I en els espanyols es tracta fatal, importen estrangers, els salaris col·lapsen encara més, no? Vaig veure una notícia que abans però també és que hi havia una bombolla, no? Immobiliària. Abans durant l'època que es construïen moltíssimes cases a Espanya, un obrer cobrava... Bueno, la notícia deia això, uns 3.000, 4.000 euros al mes. I ara, 1.500, una mica més. No? Llavors, per què? Per la mà d'obra. Llavors, l'empresari, al final, tots tenen els seus xiringuitos, tots tenen les seves propietats comprades i posades al lloguer, i volen promoure cada cop més un model basat en el turisme, que l'únic que fa és empobrir a la resta. L'objectiu d'un país ha de ser la industrialització. El turisme és precarietat. I t'he posat en Puigdemont fent-li un petó a la bandera. Puigdemont és un dels més grans botiflers de la història de Catalunya. Botifler i traïdor. És que són tots. No cal buscar posar fil a l'agulla. Són tots. No et preocupis que ara a l'Orriols ella sí que ho farà, Ara, ella sí. El creador d'Aliança és el cosí d'en Pere Aragonès, de l'hoteler. Ànims. La Sílvia segur que ho arregla tot, Goyim. Bé, et volia comentar això. Espanya és misèria, és ineficiència. És un país de jubilats i de rendistes. És un país d'opositors. Sento una llàstima terrible de la ineficiència de tot. D'acord? Perquè al final la gent el que vol és tenir una vida digna. Sembla que cada cop costa més aconseguir això. I quan fotin els robots ja serà exigir, Totes les feines d'automobilística, de fàbrica, feines repetitives, tot això oblida't, Llavors tothom a ser funcionari i que se salvi qui pugui, no? Llavors, em costa veure una visió en què tothom hi surti guanyant. Sembla que estem anant en una direcció en què només uns pocs acumularan tota la riquesa, com ja està passant. I no sé. Vull donar-te paraules d'esperança, però és que no sé què... No sé què fer. Mira, si no fos un covard, jo hi hagués marxat. M'hagués anat a viure al nord d'Europa, però és que sóc un covard.
I molta gent és com jo, que no s'atreveixen a marxar. N'hi ha que són valents i que sí que marxen, i llavors ja no volen tornar mai més perquè veuen que és una estafa. La qualitat de vida espanyola ha col·lapsat completament. Llavors, et volia parlar d'això. Si tu creus en el que és la dreta, l'esquerra, la política és un pèndol de manipulació de masses i només hi guanyen uns, no? I són els de dalt. Si tu ets espanyol, els teus enemics no són els catalans, el teu enemic és el polític de torn, que viu com un rei. N'hi ha un espanyol que va dir que parlava de la casta, el de la cua, que parlava de la casta, i es va muntar un palau amb els diners de diputat, es va fotre un palau aquí en piscina, no? Llavors, quina és la solució? No sé, digue-m'ho tu. Digue-m'ho tu. Què fem? Perquè jo no veig solució, no veig que anem cap a millor enlloc. No? És un model que busca invertir a curt plaç. Aconseguir coses només a curt plaç, als pròxims 4 anys. Perquè la pròxima tornin a votar, no? Quina és la solució? Quina és la solució? Internauta? No ho sé. No ho sé. Déu.